Bueno, avui entrevistarem a l'alcalde de Benigànim, Juan Puigades. En primer lloc, volem donar les gràcies a Juan per haver-nos concedit amablement aquesta entrevista en un format innovador en el que els veïns participen directament a la mateixa. Hem rebut moltíssimes preguntes, hem seleccionat les millors i hem intentat sintetitzar un poc les qüestions. Bueno, la primera pregunta la formula un mes i Javier, i és, concretament, quines mesures ha pres o pensa prendre el govern municipal per a solucionar una crisi econòmica que ens afecta a tots? Tornarà a pujar impostos? Seguirà contractant empreses de fora en vez d'empreses locals? A veure, la pregunta... Si vol contestar per parts, sí, la primera... contestarem per parts perquè el primer diu què pensa fer el govern de Benigànim. A nivell de Benigànim, tu saps que econòmicament no tenim una influència en el govern de la nació, de la comunitat. És a dir, que és molt difícil que nosaltres puguem influir. El que sí que està clar és que, per exemple, ara anem a enajenar uns terrenos que estan enfront de l'institut perquè ens agradaria, els anem a enajenar en unes condicions molt econòmiques precisament perquè ara que estem en una època de crisi que se puguen construir vivendes de protecció oficial. De manera que a l'eixir tan baratos, ja que estan dient que el sol estava caríssim i que hi havia molts problemes, a veure si a l'eixir tan baratos ixen després les vivendes barates perquè la gent jove pugui accedir a d'elles i no tinga que endeutar-se de la manera que s'ha endeutat. En quant als impostos, no pensem muntar-los en tota la legislatura. Crec que en el moment que es varen muntar era un moment, no perquè fos al principi de la legislatura, sinó perquè ja feia molt de temps que no s'havien muntat i s'havien quedat un poquet obsolets i ja preveiem que aquesta crisi, que en principi pareixia ser que se negava per part de les entitats, diríem, del govern d'Espanya, ja se preveia. És a dir, jo crec que la veien tots, menys ells. Bueno, ells també la veien, el que passa és que no se feien eco. I sabíem que la manca d'impostos, de llicències d'obra, anava a baixar. De fet, us puc donar un exemple. El mes que entrarem nosaltres, el mes de juny, vingué des de gener a juny, s'estaven cobrant per llicències d'obra uns 60.000 euros al mes i nosaltres els primers mesos n'hi hagué més que cobraren 3.000. És a dir, la diferència és abismal. Jo crec que n'hi ha que comptar en el tema eixe, encara que és el que hi ha. I nosaltres, prevint un poc, quan pujarem els impostos, ja portàvem 4 o 5 mesos veient la baixada dels ingressos i entonces diguem, una forma de compensar tenia que ser muntant els impostos que feia molt de temps que no s'havien muntat. I no pensem muntar-los més en tota la legislatura. És dir, si en un moment donat hi haguera ocasió de poder-los baixar, tampoc tindríem ningú empatx en baixar-los. I, mesures, per exemple, perquè, per exemple, vostè diu que no es pot fer des de la crisi, és veritat en part, però, per exemple, n'hi ha ajuntaments que han fet congelació de sous, entre altres mesures, unes quantes mesures tipus, per exemple, no sé si ha sigut Genovès o no sé qui ha sigut. En quant al sou de l'alcalde, per exemple, que és l'únic que cobra així en l'Ajuntament, això sí que us puc dir que no se va muntar. És dir, i respecte als treballadors, jo això no puc entrar ahí, perquè els treballadors tenen el seu conveni i això faltava que damunt jo entrar ahí. Però així en aquest Ajuntament, és dir, que els sous, crec que l'únic que n'hi ha és el de l'alcalde i ahí se va mantindre i se va respectar el que tenia. De fet, m'han insistit moltes voltes en que d'alguna manera agarre la dedicació exclusiva, però per no carregar més el poble no la vaig agarrar. Encara que de vegades això és enganyós. Per què és enganyós? Perquè tot el temps que li dediqué a l'institut no li dediqué a l'Ajuntament. I a mi la veritat és que me sap molt greu, i vosaltres ja crec que me coneixeu, el deixar-me una classe que no la puc donar, deixar-me alguns xiquets sense la classe i tal. De fet, també vull que se sàpiga que, per exemple, aquests primers 15 dies jo tenia la mitja jornada des de l'1 d'octubre. Jo he estat donant classe tots els dies fins que esta setmana passada, crec que va ser el dia 13, ja li vaig dir al director que
ja no podia perquè la faena en València, sí, allà ja no podia, però vaig estar donant classe en l'institut, encara que no estava la persona, precisament perquè volia tindre la primera avaluació de xiquets i donar-li a la persona que vinguera les notes del primer tema. I així ella ja comença en el segon tema per les notes i en tot acabat. I això ha sigut un poquet, i això serà un poquet la meva constant sempre. Bueno, quant a l'altra pregunta que s'havia deixat així, la de seguir a contractar empreses fora en vez d'empreses locals, posar-li simplement un exemple que teníem així, i és la Casa Ribelles, que segons hem parlat, n'hi havia una empresa del poble que presentava un pressupost igual o paregut al que presentava una empresa de fora, i els motius de per què l'Ajuntament no va triar l'empresa del poble. Anem a veure, en quant als pressuposts, tots eren iguals. El pressupost era el que hi havia. L'únic que se va agarrar són les millores. I entonces agarrarem i diguérem, la Casa Ribelles, n'hi ha una sèrie de millores. Tot aquell, quan més millores mos ofereixen, a aquesta empresa serà la que li se donarà. I se va agarrar, i a més, ahir hi ha un xurat en el que no està l'alcalde. Ahir no estava ni jo en el xurat este. I varen considerar que l'empresa que més millores donava de cara a l'Ajuntament era aquesta empresa. I no se va agarrar aquesta empresa per això. I jo pense que a nivell personal cada un fa el mateix. És a dir, que quan uno se fa una casa, quan uno se fa qualsevol cosa, intenta agarrar la millor empresa. És a dir, la que més coses li va donar. Jo pense que en les mateixes condicions no ho dubtes que se la quedarà sempre la del poble. Però en aquest cas no eren les mateixes condicions perquè jo vaig insistir en el tema eixe. El que passa és que normalment en altres ocasions potser se presenten 3 empreses i així se presentaren 15 o 14, moltes empreses. Hi ha crisi i la gent vol, i nosaltres hem d'aprofitar aquest moment per aconseguir més coses per al poble. La segona pregunta és per a mi la pregunta més sol·licitada, que és l'auditori i després també el poliesportiu. Què ha passat en l'auditori? Quan van iniciar-se les obres o què es va fer en el tema? Anem a veure. El tema de l'auditori és el tema que més me preocupa i me preocuparà en aquesta legislatura, que sempre ho he dit. El que vull que tingueu en compte és que porta un any, 4 mesos i crec que són 6 dies en el govern del poble. Penseu, un any, 4 mesos i 6 dies. És a dir, i hi ha gent que m'està dient que passa en l'auditori perquè no està fet l'auditori i tal. Des del primer dia estic fent gestions en l'auditori. En l'últim ple ja no vaig poder amagar alguna de les gestions perquè a mi no és que jo intenti amagar, sinó simplement és que vull portar-les un poc a la meva manera perquè si després jo no vull vendre fum ni vull dir mira, ja tinc l'auditori. Per mi resultaria molt còmode el dir-ho i després desdir-me. Doncs el dia que tingui l'auditori el que vull que és que tot el món ho sàpia. Què passa? Que José Ramon, l'exalcalde, d'alguna manera va veure que jo vaig retirar l'auditori que havien presentat ells i entonces ne vaig presentar un projecte nou. I sí, un altre motiu, no? Perquè fer un nou projecte costa molts diners i la pregunta també, que és una que estava a continuació, és si no n'hi havia cap de cosa que es pogués aprofitar de l'anterior projecte. Anem a veure. El projecte que presentaven ells era un projecte que l'any 2003 valia, crec que eren 3.800 euros, i que en l'any 2008, quan jo el vaig presentar per primera volta només entrar, és a dir, només entrar ja vaig anar en el projecte, ja me varen dir que si anava en aquest projecte tenia el 90% de possibilitats de que aquest projecte no isquera. Entonces me digueren, si tu no mos portes un projecte que s'adapte a les necessitats del poble, jo dic sobretot que s'adapte a les necessitats, però que no tinga dossales, que no tinga les condicions, aquell projecte jo l'haver volgut, de fet jo el vaig presentar, és a dir, que jo no el vaig retirar el projecte. El que passa és que entre tindre el que tenim actualment i tindre el projecte que jo estic portant, preferís tindre el projecte que estic portant. Crec que és un projecte molt digne, crec que és un projecte que quan el vegeu està molt ben fet, contempla tot, el que passa, el que són els materials que se van a gastar són materials nobles perquè tingui una acústica estupenda, el que passa és que no té unes formes rares, és a dir, té unes formes